Hola, sóc en Pol. Avui des d'Espígol us presentem una exclusiva casa a 2 minuts de la platja de Sa Tuna. Acompanyeu-me. Un dels punts claus d'aquesta casa és aquesta àmplia terrassa que disposa de zona chill-out, una taula per disfrutar dels menjars a la fresca i vistes al mar. Des de la terrassa accedim a la planta de dia, on trobem aquest espaiós sala menjador amb vistes al mar, l'aseo i la cuina. A la planta baixa tenim 4 habitacions dobles, 3 d'elles amb sortida al balcó, que també disposen de vistes i 2 banys, un d'ells en suite. La casa disposa d'una zona comunitària on hi trobem una piscina i 2 places de pàrquing privades. T'agradaria saber més informació sobre aquesta casa? Comenta amb la paraula Sa Tuna o vine a veure'ns a les nostres oficines de Platja d'Aro.